On està l'avió? Oh, a Nigeria. Quan acabin el ball de ciutat, els hi pots dir que toquin la contradansa i entrem ballant? Ja està. Ja que està. Vale, però sobretot dic els reis la contradansa. Es igual, está sellada. Se puede mojar, es sellada. Mientras que no le peguen un golpe. Me paso por el revés. Dale, pasa. O sigui, per un ball que queda no ho anul·larem ara.